I en relació a les mobilitzacions, un dels aspectes importants també de les mobilitzacions i de les conseqüències repressives que se'n deriven és la imatge, no? La fotografia. Tant el fet de que s'utilitzi la fotografia com un mecanisme repressiu, no? la recopilació d'imatges per part dels cossos policials, com el fet de que la imatge sigui utilitzada com a eina de denúncia i de visualització d'aquestes protestes, no? És la cara i la creu una mica de la imatge, i el fotoperiodista Víctor Serri doncs ens pot situar una mica en aquesta experiència com a fotògraf de la directa en el cas de Can Vies i en altres casos en què la imatge ha tingut una importància destacada en l'àmbit repressiu i en l'àmbit de la denúncia. Hola, bueno, primer de tot, moltes gràcies per venir. Dues coses, per començar. No estic molt còmode aquí, normalment estic al darrere de les càmeres, per tant, bueno, és important subratllar que això és el meu lloc i no tant aquest. I la segona cosa que m'ha recordat, intentar parlar de manera una miqueta més clara. Nosaltres, fotògrafs i fotoperiodistes, fem el que puguem per dir en un altre llenguatge, que és el de l'imatge. Per posar una mica de context, jo penso que s'hauria una mica d'analitzar la situació actual de les imatges en per si, en el sentit. En els últims anys hem viscut una democratització total de les imatges, en el sentit que no només els mitjans de comunicació tenen el monopoli de poder fer fotografies i documentar el que està passant al carrer, però també qualsevol persona amb el mòbil pot fer tranquil·lament les fotos, pot generar documents gràfics que expliquen el que està passant. I de l'altra banda, s'ha generat justament en contra d'aquesta democratització de la imatge un procés per millorar la capacitat per part dels cossos de seguretat i per part del, per exemple, els Mossos d'Esquadra, de generar continguts gràfics, vídeos, imatges i tot el que més. Fent uns quants exemples, o sigui, no només els Mossos tenen una càmera fotogràfica, a vegades segurament heu vist la càmera que està amb un monopié, que tenen un parell, també tenen una càmera Nikon, però justament el 2014, per exemple, l'Interior va decidir els Mossos d'Esquadra, i el Sant Ecolòs sempre tots, d'unes quants GoPro. Parlem de 70.000 euros, i cada GoPro val 450 euros. Doncs estem parlant d'una gran quantitat de càmeres que són molt petites, tenen un angle de visió molt gran de gairebé 180 graus, que estan connectades amb wifi a una distància de 180 metres. Per tant, es pot veure directament el que estan veient els Mossos i es pot haver un control directe de les informacions gràfiques que poden veure. I això és una primera cosa, perquè molt sovint, per part de manifestant de tothom, qui té una càmera fotogràfica gran i negra i està davant de la pancarta és l'únic que està fent fotos, i no és absolutament així. Molt sovint són altres càmeres que estan armant, sobretot els Mossos. I una altra cosa important és que justament en el cas de Can Vies veiem com justament aquest procés de democratització, també juntament amb la presència de mitjans de comunicació alternatius, de fotoperiodistes independents, es pot començar a testimoniar tota la brutalitat policial que passa en diferents casos. Casos com per exemple el noi que li van trencar l'orella amb un cop de porra, que mitjançant justament la fotografia que va fer el col·lectiu de Fer Movimiento es va poder veure clarament que era un xaval amb la bici que havia de veure el que sent ell, que era un col·lega, i que lògicament va trencar l'orella. Un altre cas és el cas del portal aquí a Plaça de Sants, que acabada la manifestació, el dimarts, si no m'equivoco, estaven a punt de pujar, perquè no té la part menjar, es van trobar. Els Mossos el van detectar, van entrar, van trencar el cap i tot, i en aquest moment la part més espectacular d'aquest moment va ser quan, a la sortida, o sigui, després de totes les cores, males maneres d'aquest portal, es va presentar el Jordi Arasa i va preguntar si estaven bé i si feia per una ambulància. O sigui, els mateixos autors de l'agressió eren els mateixos que d'alguna manera democràtica intentaven una mica pal·liar el que vam fer, una cosa necessàriament important. Doncs justament amb aquesta visió hi ha aquesta lluita d'imatge entre qui les produeixes, els Mossos d'Esquadra, que després intenten generar arxius que no sabem on van i què passa amb tot aquest material gràfic, i portar l'oficina judicial, i de l'altra banda totes les informacions que es produeixen
per part dels mitjans alternatius i de la directa d'altres que intenten revertir el discurs hegemònic que la violència són les mateixes les ocupes que ja tenen al contacte. Aquesta és l'imaginari col·lectiu que s'ha fet. És una tasca força complicada també perquè és molt difícil detectar les intencions de qui és un periodista gràfic i té una intenció de revertir el discurs hegemònic i de qui és un periodista gràfic i està justament alimentant també el discurs dels nostres mitjans de comunicació, principalment lligat a la voluntat del poder. El que deia justament abans el Tibi era bastant emblemàtic, o sigui, el que és mateix deia que no els grans mitjans que tenien aquest discurs principal perquè no s'ha de parlar amb els violents i l'altra banda per exactament al revés. Per part de nosaltres, que estem per aquesta altra banda de la barricada, la intenció és intentar explicar a les persones que la violència no és només el continent oprimat, és que es pot tenir violència, però és tot al revés, és la voluntat de la policia, la impossibilitat de poder augmentar el tracte que reben les persones en el moment que van detingudes, que aquest és un altre problema que en canvi ha sigut de manera molt clara, o sigui, era impossible apropar-se, això també de baixa llum, o sigui, com totes les tècniques vàries, el que estaven fent els Mossos d'Esquadra, o sigui, no es podia documentar quina actuació estaven fent. I altres moments, com per mi el que jo vaig veure amb més por, o sigui, tenia por del que podia passar a les persones que van ser encapsulades el dissabte, va ser l'última manera de sentir. En aquest moment hi va ser una separació molt neta per part dels Mossos d'Esquadra, eliminant de la zona de l'encapsulament totes les persones que eren acreditades com premsa, bloquejant amb dues piles de furgons la cantonada i d'allà començant a registrar, fent fotos i vídeos per part dels manifestants que estaven present en aquest moment. Parlar de, justament, qui s'ocupa del tema de documental informatiu, era impossible poder veure el que passava. Només una majoria de companyes han pogut posar un terrat i veure el que estava passant. Per tant, hi ha com una voluntat de separar la informació i mantenir una hegemonia total per part dels Mossos d'Esquadra, dels Cossos de Seguretat, dels grans mitjans i dels interessos principals de poder sobre aquesta cosa. Tampoc ho explicar molt bé, però al final nosaltres amb imatge ens ocupem de mostrar les coses, és un llenguatge molt ràpid i universal que sempre ha de veure. I